Bon dia, bona hora. Soc el Marc, el vostre escaquista de confiança, i aquesta setmana us vinc a parlar de diverses modalitats d'escacs, perquè hi ha hagut una polèmica o un debat a les xarxes socials al voltant d'aquesta modalitat dels escacs 960 que es va disputar al torneig en el que participava Kasparov el cap de setmana. Els escacs 960 són aquells en què la posició inicial de les peces de la primera i la vuitena fila està sortejada aleatòriament si ve amb dues restriccions. Una, que ha d'haver-hi un alfil de cada color, i dues, que el rei ha d'estar entremig de les dues torres. Veiem un exemple de cada. Aquesta està bé i aquesta no està bé. Els escacs 960 són una modalitat que va proposar el campió del món Bobby Fischer un cop ja s'havia passat el joc dels escacs. Un cop queda campió del món, diu, bé, s'estan esgotant, i fa la proposta, però proposar millores o adaptacions o variants és algo que ve de més lluny. El tercer campió mundial d'escacs, per exemple, José Raúl Capablanca, també va proposar una modificació que consistia en afegir dues peces, el canceller, que es mouria com una torre més un cavall, i l'arquebisbe, que es mouria com un alfil i un cavall. De fet, hi ha una empresa que es diu Musketer Chess, que és on em vaig comprar aquestes peces, que són el falcó i l'elefant, que proposen que es moguin de tal manera, l'elefant com una torre i un cavall i el falcó com a alfil i cavall. I si teniu interès en saber més variacions dels escacs, no deixeu de visitar la pàgina anglesa de la Viquipèdia, perquè és una meravella. Hi ha com 2.000 variants dels escacs, i passejar-s'hi per aquí és molt interessant, perquè hi ha la tira i mitja i podeu veure i provar-ne alguna per casa. Però bé, totes aquestes variacions no deixen de ser sobre el tauler, i com que sempre que es proposa una modalitat nova dels escacs és perquè d'alguna manera qui la proposa considera que els escacs tradicionals estan esgotats, avui en dia, si li deixes pensar 4 hores a Alfa 0, esgotarà qualsevol modalitat que sigui sobre el tauler. Però bé, per això, perquè no s'esgoti, perquè les màquines no puguin esgotar els escacs, us proposo unes quantes variants amb les quals una simple computadora no us pot guanyar de moment, perquè com a mínim es necessita una mica de locomoció. La primera variant és el chess football, que va veure clar l'Enric la setmana passada, però que no acaba d'existir, però en Víctor Valdés va proposar una cosa similar. Viene otro fútbol, de cuando se mete el alfil, cuando viene la reina a apoyar. I bé, el van fer fora del juvenil del Barça, així que no sé si té gaire futur. La segona modalitat sí que existeix i a Catalunya són bastant pioners. Jo, de fet, cada dia esmorzo amb una tassa de chess pong. També a Catalunya es va posar de moda fa uns anys el chess running, però potser de totes aquestes variants d'escacs més un esport, el més reconegut internacionalment és el chess boxing, duel per excel·lència físic i mental, i el més inversemblant és el diving chess, jugar escacs mentre busseges. Bé, jo he trobat a faltar alguns, com el chessquetball, tot i que la NBA ja va fer un vídeo promocional que mesclava bàsquet amb escacs, i no sé, per exemple, a mi m'agradaria poder jugar al chess bowling, però que en comptes de peces d'escacs es jugués amb persones reals i, com sempre en els escacs, doncs el rei al centre del tauler. Però no patiu, perquè el que sí que està inventat i és el més important de tot, de fet fins i tot tenim unes mínimes bases que diuen coses com, i cito textualment, no es pot jugar amb la copa buida, el gambet letó es comença a considerar una partida sòlida i, la que més m'agrada, una Caro-Kann obliga a pagar la següent ronda i una segona Caro-Kann o una berlinesa és expulsió de per vida. Efectivament es tracta del chess tònic. Si pels campionats d'edats us trobeu amb el Jordi Seguí, no dubteu a preguntar-li sobre aquesta modalitat. I el que us pregunto a vosaltres, Víctor, Enric i a la taula, és: heu provat alguna d'aquestes modalitats? O sou dels pobres d'esperit que creieu que amb els escacs tradicionals ja en tenim prou i de sobres? Bé, això és tot, espero que us hagi agradat. Fins la propera.